Bona tarda. Amb motiu de l'any Domènech i Montaner i en el seguit d'activitats que s'han programat entre el recinte modernista de Sant Pau i la Fundació Domènech i Montaner, vam pensar que estaria bé continuar en aquesta tardor amb aquestes activitats. Avui hi ha una activitat bastant curiosa per parlar de Domènech i Montaner, que és parlar de sostenibilitat. És evident que en l'època de Domènech i Montaner aquesta paraula no existia i tardaria molts anys en ser inventada. Però algun professor de l'escola recordo que deia que això de la sostenibilitat bàsicament procedeix d'una cosa que en canvi sí que tenia molt Domènech i Montaner, que era el sentit comú. Sentit comú o lògica o racionalitat, que li venia molt de la seva educació, n'hem parlat ja alguna altra vegada aquí, de Xavier Llorens i Barba, etc. I, òbviament, aquesta idea de lògica i de sentit comú, per aplicar-la a la construcció, necessitava també el complement de la tècnica, de la ciència, per estar al dia de com eren els materials, com es comportaven, com es reciclaven, com es fabricaven, etc. Que d'això ens en parlaran la Gemma i l'Agustí. Jo només per fer aquesta introducció breu, el que sí volia dir és que en canvi estem parlant d'una tradició molt llarga, perquè Domènech i Montaner no tenia ni idea del que era la sostenibilitat, però la practicava. I hi ha un cas que tots vostès coneixen i que és un cas per mi eloqüent i molt bo per explicar, que és el cas del cafè-restaurant de l'exposició del 88. Aquest edifici, que es tenia que fer molt ràpid, perquè l'exposició es tenia que fer en pocs mesos i vostès ja saben l'enrenou que va provocar a tots els nivells. I llavors Domènech sabia ben clar que el que li demanaven era una cosa molt poc concreta, que era un restaurant, un gran menjador, un espai per als serveis, per les cuines, etc. Però, en resumides comptes, el que es necessitava era un gran espai, com després es va demostrar en aquestes fotografies històriques dels banquets de la inauguració i d'altres que es van celebrar. Per crear aquest espai, Domènech, que era un gran amant de la història, tenia un model en la memòria més pròxima, que eren els grans salons dels palaus gòtics catalans, tant aquí com a Mallorca com a Nàpols. I, per tant, la idea, diguem-ne, de la tipologia, tenir un gran espai ampli i amb una gran llum i unes possibilitats que hi pogués tenir molta gent, doncs aquest era el programa, com si diguéssim. Però llavors va haver-hi aquesta idea que jo personalment trobo fantàstica, que és com construir això molt ràpid. I ja en aquell moment hi havia tècniques diverses, s'havia aplicat el ferro ja a la construcció, existia el formigó, existien les tècniques d'arcs i de grans llums que s'havien inclús exportat des de Catalunya a Nova York, però Domènech va pensar que la manera d'anar més ràpid i de fer-ho més lògic era fer servir els tècnics que millor sabien construir en aquell moment a Barcelona, que eren els paletes. Desgraciadament avui no sé si podem dir el mateix, però en aquell moment sí. Llavors, el paleta bàsicament construïa amb un material bàsic, que era el totxo. El totxo és un material d'argila que ja és sostenible amb ell mateix perquè s'asseca al sol, s'acaba de coure amb uns forns amb llenya del bosc del costat, per tant no hi ha petroli, no hi ha gasolina, no hi ha màquines. Llavors aquest material el que passa és que en canvi té una qualitat geomètrica molt important. El totxo bàsic era una peça que feia 30 centímetres per 15 i per 5 centímetres de gruix.
I els paletes, ja de memòria, no calia que els expliquessin, tenien dues maneres de col·locar-lo. Un era anar construint totxos al llarg, de manera que s'empalmaven per la cara dels 15, per tant en deien paret de 15, i l'altre era creuar i fer parets de 30. Per anar més ràpid, òbviament, Domènec ja va veure que el més ràpid era fer parets de 15. I aquests paletes eren unes fieres perquè pujaven una paret de 15 de 5 metres d'alçada en un dia, o sigui, era una cosa increïble. Però això tenia un problema, que és que la paret de 15, lògicament és prima, i tant el vent com qualsevol accident la tombaria perquè té molt poca estabilitat. Llavors el gran invent de Domènec va ser anar doblant aquestes parets, com que es feien tan ràpides i eren tan fàcils de fer, anaven col·locant una paral·lela amb una altra, les lligava amb una altra paret de 15 i així sortia una mena de joc de cartes, que en realitat no era joc de cartes, perquè els jocs de cartes cauen i això no queia. I per adobar-ho va posar en el rectangle, que és la planta, 4 torres a les cantonades que acaben d'estabilitzar el conjunt. Bé, això és un exemple, però és que es necessita tenir molt una analítica de la situació, de com era la construcció, de com era l'encàrrec, de com era la velocitat, de com era... I per tant jo ho proposo com un antecedent del que segurament parlareu vosaltres. Gràcies. Bé, doncs, em toca a mi ara. Primer de tot, bon vespre a tots els que heu vingut, i moltes gràcies per assistir a aquesta conferència i perquè demostreu que us interessa una miqueta aquests conceptes del medi ambient. Jo m'he fet una mica de xuleta perquè si no, no me'n recordaré tot el que he de dir. La meva intenció era parlar no tant del projecte històric d'en Domènec i Muntaner, que és aquest i que és, com sempre dic, una de les imatges que més m'agrada, sinó de com s'ha aprofitat aquest projecte històric per després, a l'hora de fer la rehabilitació, aplicar tots els criteris mediambientals que hem pogut. Aquesta imatge, que volia començar d'aquesta manera la introducció, m'agrada perquè jo crec que ja hi ha el primer concepte del disseny mediambiental, que és l'orientació. O sigui, el Domènec ja va tenir la gosadia, no sé, d'atrevir-se a girar 45 graus al Pla Cerdà i muntar aquest eix perfectament nord-sud que és l'eix central. I això, doncs, no ho sé, a mi em fa pensar en les cases de pagès o en les ermites que estan sempre orientades a la cara a sud. Per tant, potser podria ser la primera mesura mediambiental, després de moltes que va aplicar en la construcció, com les ventilacions creuades, les xemeneies, els fluxos d'aire, i etc. Bé, dona el trasto perquè he de passar a veure. Com va això? És el next, no? Vale. I també comencem per aquesta, perquè una vegada el Domènec ho va haver dissenyat i ho va haver pensat, doncs l'activitat hospitalària es va dedicar a fer el que havia de fer. I no ho critico en absolut perquè l'activitat hospitalària és molt agressiva a nivell d'instal·lacions, la instal·lació és molt ràpida, les tecnologies van molt de pressa i quan ja havies dissenyat uns quiròfans d'una manera, al cap d'uns quants anys ja s'havien de dissenyar d'una altra i les normatives cada vegada eren més estrictes i cada vegada necessitaven més ventilacions, més aportacions d'aire, etc. Qüestió, que tot això que sembla un desastre, doncs, escolta'm, jo els entenc, els meus homònims que estaven aquí fent això, perquè no van tenir cap respecte pel patrimoni, segurament no, però és que en aquell moment el que comptava és que aquí dintre s'estava fent activitat assistencial i es salvaven vides i, per tant, s'havia de fer. I això són exemples clars de la degradació que va anar patint l'hospital al llarg de que s'inaugurés i a partir, suposo que als anys 60-70 això va ser un despropòsit d'anar incrementant aquesta tecnologia que era més que necessària.
Però sí que és veritat que ja a finals del segle XX ja el patronat ja va començar a pensar que això no duraria massa, l'estructura de l'hospital ja era molt vella, ja no aguantava totes aquestes infraestructures i evidentment calia fer un hospital nou i així es va fer i l'any 2000 es va iniciar la construcció de l'Hospital Nou, que ja el coneixeu, està a la part de dalt, es va inaugurar una part el 2003 i la resta ja definitivament entre el 2009 i el 2010 va quedar definitivament acabat tal com està ara. I sorgeix després el projecte de dir, bueno, i què farem amb tot això d'aquí? Ens trobem aquestes instal·lacions i aquí vull remarcar que hi havia una... Ens vam centrar en aquesta... A veure, perdoneu, que em poso aquí. Aquí. Ens vam centrar en aquell moment, ja l'hospital ja estava dalt construït, i la part d'aquesta, la fase 1 que en dèiem, ens vam centrar en el que ara coneixem com a recinte modernista. Penseu que estàvem a l'any 2006-2007 pensant totes aquestes coses i tampoc sabíem com acabaria tot això. Jo era precisament de les persones pessimistes i pensava que no sé si ho veuríem mai rehabilitat com ho veiem ara. Ni hi havia el finançament, ni sabíem com ho faríem i també una cosa molt important és que no sabíem tampoc què seria el recinte modernista de Sant Pau en aquell moment. Es van fer nombroses comissions, debats, propostes, va sortir molt tipus d'idees que s'havien de fer aquí i inclús ampliar l'hospital per aquí, però aquesta es va veure que no era poc viable i vam començar a pensar què seria. Però sí que és veritat, i aquí, a veure si em poso en aquí, això com és que no ha sortit massa bé? Perdoneu, hi ha una transparència que s'ha perdut. No sé per què. Bueno, aquí és igual, em quedo aquí. Hòstia, ha desaparegut la lletra. Pot ser que hagi passat alguna cosa, on està el tècnic? Bueno, és igual, tampoc no és important. Tenia unes lletres aquí posades, però com que les tinc aquí ja està. Bé, 4 coses importants que ens vam marcar en aquell moment i que crec que van ser claus per fer la rehabilitació i acabarem amb l'última que veureu que va lligada amb la conferència d'avui. Primer, la rehabilitació havia de ser d'alta qualitat, és a dir, havíem de ser exemple de rehabilitar un recinte perquè som els ulls de tothom. Jo crec que ha sigut la rehabilitació més gran patrimonial que s'ha fet en els últims anys i per tant havia de ser de qualitat i em sembla que aquest objectiu s'ha aconseguit. La segona cosa havia de ser respectuosa amb el patrimoni, amb el llegat que ens havien deixat i sobretot recuperar el projecte original. I amb això ens va fer perdre molts metres quadrats afegits durant els anys 70-80, altells, annexes i construccions vàries que havien embrutat l'obra original d'en Domènec. Per tant, també recuperar el projecte original. I després aquí venen els 2 conceptes potser una mica més nous. El tercer era que havien de ser uns edificis que tecnològicament fossin moderns, que aquí pogués venir tothom, que no fossin allò, és un edifici antic que no té wifi. No, ha de tenir wifi, ha de tenir totes les condicions necessàries per ser tan competitiu com unes oficines al 22@. I el quart punt, i aquí ens centrarem en la conferència o en la xerrada d'avui, és que havia de ser una rehabilitació que es fes amb el màxim de criteris mediambientals possibles que es coneixien en l'any 2009-2010 com es va començar a aplicar. I per tant, havíem de demostrar que es podia conviure modernisme amb modernitat i també que es podia fer una rehabilitació amb criteris mediambientals. No allò senzillament anem a llepar i a decorar el pavelló tal com estava, sinó que apliquem-hi criteris mediambientals. I aquesta és la figura que no em surt bé, però bueno, és igual. I com a conceptes previs, volia remarcar 3 coses que estaven aquí escrites, però que us les diré, i és que el 2006 ja es va encarregar el document que teniu a l'esquerra de l'imatge, que és, jo crec, un document clau, i que en aquell moment hi va haver-hi la visió de fer-lo, que va ser un pla director. Un pla director que ordenés una miqueta els criteris amb els que s'havia de fer la rehabilitació.
Majoritàriament eren criteris purament arquitectònics, de respectuosos amb el patrimoni i de recuperació del patrimoni, dels materials, etc., però sí que ja començava també a indicar criteris mediambientals, doncs com els temes de la climatització, com els temes dels espais, de l'enllumenat, etc. Aquest va ser un pla director d'en Paco Sarta i d'en Xavier Guitart molt interessant i que ens va donar una bona pauta. La segona cosa que no està escrita aquí però que la dic és que vam constituir la Mesa de Patrimoni. La Mesa de Patrimoni era com una comissió mixta entre la Generalitat, l'Ajuntament i la Diputació, els tres organismes, anem a dir, oficials, més nosaltres, que es va dedicar a vetllar perquè fos més fàcil aprovar els projectes ja una vegada, anem a dir, passats pel filtre d'aquesta comissió. I llavors aquesta comissió mateixa era com una garantia de qualitat respectuosa amb el patrimoni. I l'últim, i aquest és l'important a la reunió que ens estem parlant avui, és aquest. Es va encarregar un plec de condicions tècniques ambientals. I aquí potser és la novetat que aquest document potser no calia, però jo crec que la casa, la Fundació, va tenir aquesta voluntat de demostrar que podien fer rehabilitació també amb aquest plec de condicions. Aquí marcava totes unes pautes que havien de tenir, igual que el pla director, però el complementava, unes pautes que havien de tenir en compte els arquitectes, els tècnics, els que dissenyessin els edificis a l'hora de fer les instal·lacions per aplicar. I, per tant, no eren lliures 100% de decidir com seria la climatització d'aquest espai, sinó que aquí ja hi havia unes directrius i igual que hi ha una directriu a l'hora de restaurar els materials, les petxines, les ceràmiques, etc. Un altre tema important és que en aquest moment també es va decidir que els pavellons serien rehabilitats seguint una metodologia que és, en aquell cas n'hi ha unes quantes de metodologies de criteris ambientals, però aquesta que vam escollir nosaltres és americana, és la metodologia ELIT, i que bàsicament el que fa és controlar el procés de construcció a obra nova o de rehabilitació, si és una rehabilitació, perquè va marcant tot un seguit de paràmetres en funció del que has tingut en compte a fer la rehabilitació, que et va donant una puntuació, i aquesta puntuació, sempre amb criteris mediambientals, al final et dona un certificat de bona execució i que has tingut en compte la proximitat dels materials, has tingut en compte les barreres arquitectòniques, has tingut en compte l'accessibilitat en bicicletes, etc. Estalvi d'energia, patapim. I, curiosament, malgrat estar pensat molt per a edificis nous i, per tant, edificis que es pot aplicar tots els temes d'aïllaments, de vidres i de coses amb tota la màxima esplendorositat, amb un edifici de rehabilitat és més difícil. És més difícil perquè vidres que són patrimonials, com els emplomats, no els hem pogut canviar, són històrics, les carpinteries són de fusta i algunes tanquen més i altres tanquen menys. Tot això ha marmat que la nostra puntuació no pogués ser d'excel·lència. Però tot i així, les nostres puntuacions han sigut d'or, que després hi ha el platínium, que és el màxim, or i plata, amb tots els nostres pavellons. I inclús s'ha aconseguit una certificació que va ser de les primeres a Europa que es van aconseguir, que és el que se'n diria la certificació d'entorn, de barri, de ciutat, diguem-ne com vulgueu, que engloba no només un edifici, sinó que engloba també l'urbanització i tot. Per tant, criteri important que els arquitectes que feien els edificis havien de complir amb la metodologia LEED. I parlem una miqueta dels conceptes del que enteníem nosaltres pel... Se m'han desaparegut totes les diapos que tenia en lletra. Però, bueno, hòstia, em sap greu, perquè aquí apareixien un llistat de coses i no sé què ha passat. Bueno, és igual, us ho explicaré, perquè són 4 conceptes. El primer, els materials. I aquí faig un capote a la Gemma, que ens ho explicarà més bé. La Gemma és arquitecta, va participar en el projecte de rehabilitació del pavelló més important, potser el més gran i el que potser hi ha hagut més feina, que és aquest, el d'administració, i ella farà, pel que hem quedat,
una explicació molt més detallada de l'aprofitament dels materials que es van utilitzar i dels materials de quilòmetre zero de proximitat, etc. No? Jo tampoc soc tan expert en tema de materials i, per tant, em va molt bé que ho facis tu. Ah, mira, ara ha sortit. Bueno, és molt ràpid, però és per no descuidar-me cap punt. Aquest és un tema que la Gemma ens desenvoluparà. Després, el més important, potser, i el que em crida més l'atenció quan parlem de medi ambient, és l'energia. I aquí es van adoptar criteris atrevits i també valents en aquell moment. Primer, que només hi hauria energia elèctrica. Això és un criteri que t'estalvia calderes, que t'estalvia fums, que t'estalvia gas, que t'estalvia gasolis i que t'estalvia qualsevol tipus d'altres contaminacions. L'electricitat no és que no sigui contaminant, el que passa és que es contamina més lluny, es contamina la producció. I aquí nosaltres podem dir que no emetem res de contaminant en el que és la producció de la nostra energia. Això va suposar que la font d'energia principal era l'electricitat, tot el que penja ha de ser elèctric. Enllumenat de baix consum, no us diré coses noves perquè això és evident i lògic que havíem d'anar d'aquí, sistema de controls, la regulació. Clar, fer un edifici nou, com vam fer i vam tenir l'oportunitat de fer, i ara vaig dir una cosa també important, i sense limitació pressupostària, o anem a dir que no era el que condicionava el projecte, cosa també important, sinó que, escolta'm, fem-ho ben fet, i si val una miqueta més, doncs valdrà una miqueta més, però fem-ho ben fet. Es va poder dotar de comptadors elèctrics tots els edificis, inclús separats entre clima, electricitat, etc. I això després ens està portant ara uns beneficis a nivell de controlar i gestionar la instal·lació en què podem afinar més els consums. Hi ha un sistema de regulació, control, hi ha els variadors de freqüències de les bombes, són coses que ara són molt evidents, però per exemple que el nou hospital dissenyat a finals del segle XX i amb criteris, anem a dir, més higienistes que no pas mediambientalistes, que potser tocava fer-ho així, no dic que no, és un edifici que energèticament és un pou sense fons, i consumeix moltíssim. I s'ha vist, per exemple, l'any passat en què vam pagar l'energia el doble de cara, o triple de cara, quasi bé, en alguns mesos, respecte al que pagàvem l'any 2021. L'any passat va ser un autèntic desastre. Doncs tot això, jo penso que el fet d'haver fet aquestes petites actuacions energètiques aquí al recinte ens ha portat que segurament hem tingut un estalvi respecte al que hauríem gastat si no s'haguessin aportat totes aquestes coses. I tema important que volia comentar, que potser és la instal·lació més significativa i que tots més o menys n'heu sentit a parlar i la coneixeu, que va ser també molt valenta i molt atrevida perquè a Catalunya hi havia poca experiència, va ser optar per la geotèrmia. La geotèrmia era un tipus de producció energètica per fer fred i calor, per fer la calefacció i la climatització, que a nivell gran no en teníem cap experiència a Catalunya i en canvi hi havia petites instal·lacions però de pocs pous. I aquí ens vam atrevir, una anem a dir decisió valenta, perquè a més és l'únic sistema que tenim d'energia, és a dir, de clima, no funcionaria l'aire condicionat d'aquí ara si no tinguéssim la geotèrmia, no tinc alternativa, i vam optar pels pous de geotèrmia, una tecnologia que al nord d'Europa i en altres llocs està més desenvolupada, però que aquí estàvem marmats. I vam aconseguir ser, primer de tot, la instal·lació més gran de la península de Tros, de les més grans d'Europa, per no dir la segona o la tercera. Ara no sé com estem, perquè tot això estic parlant de feia uns anys, però 400 pous distribuïts per tot el recinte, una producció d'energia que generalment acostuma a ser la més agressiva en els edificis, és la que més consumeix i al mateix temps és la que més impacte visual té, perquè si us fixeu en qualsevol edifici veureu màquines a la coberta, refredadores a la coberta, climatitzadors a la coberta, etc. El nou hospital n'és ple de refredadores a la coberta. I la geotèrmia té unes quantes avantatges que val la pena recordar i que les remarco perquè em sembla que han sigut un punt clau per dir que el recinte modernista de Sant Pau, mediambientalment parlant, té un alt rendiment. La geotèrmia, comparat amb l'aerotèrmia, que ara està molt famosa i tothom posa aerotèrmia, l'aerotèrmia no és res més que el sistema convencional d'aires acondicionats, té un rendiment d'entre un 30 i un 35% superior. Això vol dir que
gastant el mateix de frigories que estem gastant ara aquí, estem gastant un 30-35% menys que el que gastaríem si ho féssim amb una aerotèrmia normal i corrent. Però no només aquest era el factor que va determinar. Hi havia factors, anem a dir, més intangibles, i no tan quantificables, però que eren molt importants. Un és que es podia fer per fases i que no necessitàvem fer una gran central tèrmica. I aquí, com que el pressupost va venir com molt a comptagotes i pavelló per pavelló hem anat rehabilitant i encara no hem acabat, doncs ho hem anat fent per fases. Aquesta va ser una causa per la que podíem fer la geotèrmia. Però d'altres importants és, per exemple, que l'impacte visual de la geotèrmia és zero. Zero vol dir que està totalment enterrada, totalment sota el subsol, i l'únic que es veu és una trapa per accedir a les sales de màquines. Comparant amb una instal·lació convencional, haguéssim hagut de fer o un recinte, o unes xemeneies, o unes ventilacions, amb les conseqüents emissions de fums, ventilacions, xemeneies i, una altra cosa, sorolls. En canvi, la geotèrmia no emets cap tipus de gas a l'atmosfera, no fas cap tipus de soroll, no tens problemes amb l'aigua, com pots tenir amb la legionel·la, etc. Per tant, està sortint molt bé des d'un punt de vista energètic i de rendiment. Ens està funcionant i ja portem quasi 10 anys de funcionament, per tant, ja veurem si durarà gaire, perquè no hi ha l'experiència de molts anys, però bueno. Segon punt, que m'enrotllo una miqueta massa. Aigua. Aigua, important, una altra decisió valenta. Estem fent un edifici nou i vam decidir no posar aigua calenta. Sembla una tonteria, hòstia, com és que no tenim aigua calenta? Doncs és un estalvi energètic important, i no només energètic, sinó que a més complica molt la instal·lació. Has de posar calderes, has de posar extraccions de fums, etc. Tot per posar, o termos elèctrics que tenen una eficiència baixíssima. Escolta'm, en unes oficines la gent es pot rentar les mans amb aigua freda perfectament i, per tant, una altra decisió valenta. Un hospital no pot ser, evidentment, però aquí sí que podia ser, no? Sistemes normals i corrents d'aixetes amb baix consum, airejadors, descàrregues de doble descàrrega en els vàters. I l'altre punt important de remarcar és els pous d'aigua freàtica. Vam construir 2 pous per obtenir aigua freàtica gratuïta, que no paguem, per tant no tenim comptador, que obtraiem del subsol. Evidentment, si hi ha èpoques de sequera, si hi ha èpoques que baixen més aturat, més seca la mina i la capa freàtica, doncs no podem acabar de regar els jardins ni utilitzar l'aigua pels vàters amb la freàtica, però sempre que es pot, es tiba d'aquestes 2 bombes, d'aquests 2 pous, que estan construïts a sobre de l'edifici del convent, i doncs aigua gratis. Es paga un cànon, es paga un cànon, ara no vull dir perquè l'Ajuntament et cobra un cànon per xupar del subsol, perquè també és seu el subsol. Però aquest cànon no és comparable amb el cost que tindríem de consumir aigua de boca. En quant a residus, no hi ha massa a dir, s'ha de posar perquè mediambientalment és important, però en produïm molt pocs. Estem parlant d'oficines, no som generadors de residus importants, però sí que hem aconseguit ja tenir una gestió de residus amb la separació de l'origen, i una cosa molt important que hem pogut fer, i a mi m'agrada molt destacar-ho, és el fet d'aquesta mancomunitat d'estar dintre d'un recinte de Sant Pau, en què som 3 institucions, l'Institut de Recerca, la Fundació de Gestió Sanitària i la pròpia Fundació Privada, utilitzem un recurs comú. Aquest recurs comú és el punt verd del nou hospital. No passa res, ens passa a tots això. Aprofitar el punt verd de l'hospital, que crec que també és un punt de sinergies, que si l'hospital ja va ser en el seu dia, va construir un punt de recollida de residus, anem a dir, separats i amb diferents punts de classificació, doncs home, que els que som veïns d'aquest hospital i de l'Institut de Recerca i nosaltres ens en puguem aprofitar. Per tant, nosaltres traiem els residus d'aquí ja classificats i els portem al nou hospital. Després parlem també una mica de l'urbanisme, que és tota la part exterior dels pavellons. La part exterior dels pavellons potser és un dels projectes que més difereix del projecte original d'en Domènech i Montaner, per una raó molt clara. El projecte de Domènech i Montaner, això era un hospital, i hi havien d'haver-hi carrers, i hi havia carrers dels quals arribaven els cotxes. Aquí es decideix també una opció valenta, però em sembla que lògica, que sentit comú, com dèiem abans, doncs que aquí no hi haurien d'haver vehicles per aquí dintre circulant, i per tant és un espai totalment peatonal, i es decideix substituir els carrers que eren de sauló i per tant difícils de mantenir
i pensats en una altra època, per una pedra de Juneda, pedra de proximitat, és de Lleida, i és una pedra que és clara, també no fa l'efecte d'illa de calor, per tant reflexa la calor a l'estiu, per tant no és un lloc calorós, i s'aplica de manera contínua i anar-se degradant. El projecte contempla una degradació cap als espais entremig dels pavellons que cada vegada van guanyant més verd fins a arribar al final del pavelló en què el verd ja ocupa pràcticament tot. Això és un projecte que va guanyar un concurs, crec que és el projecte més diferent, o sigui, més d'idea d'arquitecte que hi ha a nivell de Sant Pau, perquè és el més trencador, i provoca això. La gespa que es va posar també és una gespa especial que a l'estiu agafa un to com d'invernar, inverna, es protegeix tornant-se groga i consumint menys recursos hídrics, és un tipus d'herba que es torna groga, dius, hòstia, s'ha mort aquesta herba, no s'ha mort, està hivernant aquesta herba, passa que ho fa a l'estiu. I a l'hivern torna a florir i torna a estar verda, com està ara. Molta heura i també sistema de reg per goteig, poc consum d'aigua, tot el que s'havia de tenir en compte. Els tarongers, conservar tots els arbres originals que es van poder. Els tarongers és un exemple, són arbres que tenen més de 100 anys, que estan plantats originalment aquí i que faig la cunya de que a més s'aprofiten la taronja amarga que tota la vida s'ha fet, i la Gemma ja ho sap perquè porta molts anys aquí, tota la vida s'ha fet de forma il·legal, en què els treballadors agafaven les taronges per fer-se la marmelada a casa seva. Ara ho fem més protocolaritzat i fem una marmelada que es pot comprar a la nostra estimada botiga, que faig propaganda, que traiem marmelada de Sant Pau. I què més? I per últim, la biodiversitat. Un altre tema important, que amb la CACI que tenim aquí tenim una mica la banya posada en què volem nosaltres, això ja no és un tema tant de la rehabilitació, sinó que és de la posterior explotació del recinte, intentar veure si aconseguim que l'espai verd de Sant Pau, l'espai urbanitzat, no només sigui un jardí de verd, sinó que també sigui un jardí d'animal viu. I quan dic animal viu dic ocells, la nostra famosa i estimada colònia de gats, que tenim, que els cuidem, aquí els gatets els cuidem, gatets que abans eren abandonats i que en tenim molt pocs ara, tenim molt pocs perquè els hem anat tractant, però també tenim 2 xoriguers que no sé si ara hi són, però van venint, anant i venint, i que viuen al convent i que ens serveixen per espantar una mica les gavines. Això ha sigut un xurro que ens hagi vingut, però quan han vingut. Tenim previst també posar nius de rats penats que fan una funció important menjant-se els mosquits a l'estiu i intentar aconseguir una miqueta més d'animal viu al recinte. Ens hem trobat un bernat pescaire aquest estiu que ha aterrissat aquí, devia venir de migració, i últimament, i la CACI és responsable d'això, també hem incorporat un petit hotel d'insectes que també ajudarà a pol·linitzar una miqueta més a les nostres plantes. Per tant, també la biodiversitat l'estem apoyant. Una cosa important a dir-vos també que dintre d'aquesta gestió ens hem embarrancat també a la Fundació Privada en voler aconseguir una ISO 14001 i una 50001. Una 14001 és una ISO molt mediambiental i una 50001 és una ISO, una classificació i una protocolarització per fer més bé el sistema de gestió energètica. Això estem en fase d'acreditació, però el sistema ja fa uns anys que està funcionant. I comentar-vos també que aquesta voluntat que té la Fundació per ser referent en el tema mediambiental dintre dels projectes, dintre dels edificis, anem a dir, patrimonials històrics, volem ser un referent i que Sant Pau es conegui com aquells que han fet una rehabilitació, que han tingut en compte el tema mediambiental, doncs es fa molta divulgació d'aquest tema, s'està dintre del Pacte Mundial, hi ha una certificació del Biosphere que ens acredita com a centre respectuós amb el medi ambient a nivell de turisme, el que us he comentat de la certificació LEED al principi, que també nosaltres l'explotem i la fem servir com a comunicació, i es fan moltes activitats durant l'any de sostenibilitat i de coneixement del Sant Pau. Setmana Europea del Desenvolupament Sostenible, el Dia Mundial de les Ciutats i altres activitats vinculades. Per tant, el compromís de la institució amb el medi ambient
seguint una mica l'herència d'en Domènec i Montaner, que tenia aquests conceptes que tu molt bé ens has dit, que eren de sentit comú, ara vesteix més dir-li mediambientals, dona més prestigi, tot i que és el mateix, doncs seguim aquesta tradició i la continuem apoyant. I jo no tinc massa cosa més a dir. Us he fet una pinzellada ràpida, si després hi ha alguna pregunta concreta sobre alguna instal·lació particular, doncs la podem contestar, però he intentat fer una pinzellada global. Si m'he deixat alguna, no ho sé, Cathy, després ja m'ho diràs. Perfecte. I ara, Gemma, per tu. Només per situar el pavelló de l'administració, que és el pavelló on estem ara, que és el pavelló d'entrada al recinte. I jo formo part, o vinc en representació de l'equip tècnic que va redactar i acompanyar i dirigir les obres. I crec que el títol del projecte és molt rellevant. Era Projecte de restauració i adequació a nous usos del pavelló de l'administració de Sant Pau. No és un projecte de restauració estricte, sinó que hi ha un canvi d'ús, vol dir que s'ha d'adaptar a uns requeriments d'ús que no són els que tenien en un origen. O sigui, no és només una modernització, sinó que és una adequació a uns usos diferents dels que tenia. Per molt que similars, perquè sempre havia sigut l'espai d'atenció, de representació de la institució, però ara té uns requeriments o passa a tenir uns requeriments que són diferents. 2010-2014 són les dues dates, l'equip tècnic va ser liderat per en Joan Noguer, d'ONL Arquitectura, i crec que vam arribar a comptar un dia que érem 50 tècnics de diverses disciplines, entre arquitectes tècnics, enginyers, consultors d'estructures, instal·lacions de sostenibilitat, historiadora, restauradora, consultors artesans, crec que més o menys de perfil bastant ampli perquè realment era una obra i una operació complexa. I l'equip ens vam mantenir cohesionats en bloc des del concurs, perquè es guanya per concurs, fins a la sortida de les obres. Per tant, un equip cohesionat i treballant de forma transversal i conjunta, no jo t'entrego i l'altre pensa, sinó tothom treballant de forma conjunta. 2010 concurs, data del concurs, 2014, principis de 2014, s'acaben les obres. Per tant, és un període de temps bastant curt per tot el que suposa la intervenció. Aquest és el pavelló de l'administració amb vista d'ocell. També començo amb la vista d'ocell ara d'una foto actual, on ja es veu la recuperació es veu tota la recuperació del pavelló amb color en la resta. I primer, parlant de les actuacions, de com es presenten les actuacions, m'agrada aquesta imatge que està extreta d'una publicació de Historic England, que és un òrgan consultiu britànic que assessora a tothom, privats, a entitats públiques, a propietaris, sobre intervencions de recuperació i gestió del patrimoni. I m'agrada molt aquest dibuix perquè s'entén clarament que hem de tenir clar que estem actuant sobre un edifici històric, no un edifici modern. L'edifici modern té una lògica de funcionament que està basada en l'aïllament i la impermeabilització respecte a l'entorn i, en canvi, l'edifici històric funciona amb una lògica de transferència d'energia entre l'interior i l'ambient que l'envolta, el subsòl i l'atmosfera, perquè ens entenguem. I això creiem que era molt important tenir això present perquè les actuacions que s'han de plantejar i que es van haver de plantejar han de seguir aquesta lògica per no trair l'esperit de l'edifici i per no estar hipotecant d'alguna manera o generant vicis ocults que acaben sortint més tard o més d'hora, normalment d'hora. Llavors, com que sabia que l'Agustí centraria en la part com més operativa d'energia i pensant una mica la sostenibilitat en la intervenció de restauració i adequació a nous usos del pavelló de l'administració.
què és sostenible? Això, tothom té un concepte mental del que creiem que és sostenible. Però a vegades ens serveix saber com mesurem les coses per saber si, el que dius, ho estem fent bé. L'Agustí ha anat dient, ho volem fer bé. Doncs per saber què fem bé o què no fem bé, a vegades està bé saber com ho mesurem. I ara, en aquell moment no era tan clar, però ara una de les maneres com es mesura la sostenibilitat d'una intervenció és amb l'empremta de carboni que genera. L'empremta de carboni, o sigui, tots els gasos que es poden emetre i que contribueixen a escalfar el planeta, com menor sigui, més sostenible és la intervenció. I no només l'empremta de carboni de l'edifici, de les obres, del moment de construcció o de rehabilitació, sinó tota la vida, es contempla totes les fases de vida, des de l'extracció de materials, transport i construcció, fins l'enderroc, la fase operativa, o sigui, l'ús, mentre està en ús, tota l'energia que consumeix, l'aigua, els recursos, fins al desmantellament o recuperació de l'edifici. Per tant, el cicle aquest de vida útil de l'edifici, com menys carboni, emissions de CO2 generem, més sostenible és la proposta. Per tant, la part operativa, jo crec que l'Agustí l'ha explicat molt clarament, i crec que va ser una operació que ara es veu com molt lògica, però que en aquell moment era arriscada i era valenta, i s'ha demostrat que ha sigut... Sense aquesta operació no hagués sigut possible el que tenim ara. L'empremta de carboni de la fase operativa, de l'energia i de la fase d'ús suposa un 50% aproximadament, potser un 51%, del que genera normalment un edifici, i l'empremta material és l'altre 50%, potser 49%, de tota aquesta càrrega. I en això ens volíem centrar en aquests minuts. I com que no puc explicar tot, perquè és impossible, volia centrar-ho en un exemple que pogués donar una mica el fil i el tarannà de com es van plantejar tota la resta d'actuacions, que totes han tingut una mateixa coherència. Llavors, aquestes dues imatges serveixen una mica d'inici, perquè són imatges de la construcció d'aquest pavelló. Una és del vestíbul, aquesta d'aquí, el vestíbul, i aquesta és d'aquesta sala, podeu veure a la volta. Són imatges importants perquè en l'obra de Domènech la construcció, en aquest cas, la construcció i la decoració avancen totes sincrònicament, avancen alhora, no es decora. La construcció mateixa forma part de l'espai acabat, de com volia ell que el revestiment interior estigués conclòs. Per tant, veiem que l'estructura té un pes molt important des de la concepció del projecte, i també té un pes molt important des del punt de vista de la contribució a la petjada de carboni de la construcció d'aquest edifici. De tots. En general, estem parlant de 2/3 de l'empremta de carboni total del que suposa la construcció. Llavors, des del punt de vista patrimonial, conservar l'estructura d'aquest edifici, que ara entraré en detall, era molt important i era un valor significatiu a conservar, i des del punt de vista de la sostenibilitat era un element clau que marca una intervenció que hagués pogut suposar una empremta molt superior d'ús de material. Perquè va una mica també amb la lògica que explicava el Lluís, aquesta lògica que tenia Domènech d'optimitzar al màxim tot, el material utilitzat, el temps usat, el cost d'aquesta intervenció. O sigui, la riquesa o el luxe d'alguns dels materials presents, que s'utilitza com una manera de fer palesa la representativitat i la categoria de l'edifici, està controlat a unes parts en concret, però en canvi l'estructura i tots els elements que donen cos s'optimitzen. Llavors, aquesta és una imatge del que seria el pavelló en 3D, i aquí estan només visibles el que seria l'estructura horitzontal d'aquest edifici, que és una estructura, són 135 voltes de maó de pla, no són sostres
horitzontals són sostres amb volta de maó de pla, que és una tècnica constructiva tradicional, però que Domènech utilitza d'una manera més òptima en aquest edifici i en altres edificis seus. Les voltes, com que no és una superfície plana, és una superfície corba, genera unes empentes, o sigui, empeny cap als laterals, i aquestes empentes, com que no tenim contraforts, que és un altre sistema de contrarrestació de les empentes, per exemple del gòtic, com que no tenim contraforts, aquestes empentes les recull amb uns cèrcols metàl·lics perimetrals, que són aquests que es veuen també, que no es veuen perquè estan dintre d'aquests murs de 2 fulles que explicava en Lluís. Estan dintre d'aquests murs de 2 fulles, no es veuen, no s'embruten, estem en un espai hospitalari, han d'estar protegits, però que formen part de l'estructura. Per tant, la intervenció de recuperació estructural en aquest pavelló havia de garantir la seguretat d'ús, per tant, que tot funcionava bé estructuralment, i havia d'assegurar també que la intervenció que es fes no anés contra natura de la tècnica tradicional usada, perquè en molts casos aquest tipus de sostres s'acaben formigonant, perquè la gent no sap com funciona, i llavors, com que sap com funciona el formigó, els formigonen i els transformen en alguna cosa que saben com funciona. Aquí es va voler fer el contrari, intentar entendre i estudiar com funcionava i fer la intervenció més proporcionada per recuperar-ho. I faig spoiler, de 135 voltes al final es van haver de reforçar 3 voltes i de 600 metres lineals d'estructura metàl·lica es van haver de reforçar o substituir 2 metres lineals. Per tant, ens sembla que era una aportació a la sostenibilitat d'intervenció de relleu, tot i que no s'explica massa. Llavors, aquest tipus d'estructura, les voltes de maó de pla, són molt difícils de calcular, però hi ha un sistema bastant senzill de comprovar que funcionen, que és carregar-les, fer una prova de càrrega. I això és el que es va fer en 3 voltes de 3 tipus diferents que hi ha en aquest pavelló. Es van posar tots uns bidons a terra distribuïts, s'omplen d'aigua, per la part inferior es col·loquen uns sensors que mesuren la deformació de la càrrega, amb aquests sensors que hi havien col·locats a la part de baix de la volta, i es mesuren les deformacions en micròmetres amb aquests aparells. Per tant, d'aquestes 3 voltes teníem l'anàlisi i sortien uns resultats i tu sabies quina capacitat de càrrega no vam arribar a trencar aquí. I hi havia una capacitat de càrrega que sobrepassava la càrrega que es demanava pel nou ús. Però llavors no podíem fer una prova de càrrega en 135 voltes perquè hagués sigut un circ, això. I llavors el que es va fer és extreure una mostra material d'aquestes voltes, analitzar-les per tenir, això és al laboratori, llavors es calibrava un model geomètric i de tensions, es calibrava un model que ens va permetre comprovar les 132 voltes restants que no s'havien pogut analitzar. I aquí vam tenir, això que es diu, hacer del vicio virtual, com es diu, aprofitar una cosa que no et ve, una cosa negativa, aprofitar-la en positiu. Aquí és una imatge dels espais que hi havia les escales històriques de l'hospital, hi havia 4 en aquest pavelló, que per qüestions d'adequació als usos a la visita pública i les exigències de bombers, d'accessibilitat i d'evacuació no es podien mantenir tal com estaven, s'havien d'enderrocar. Llavors vam dir, doncs s'han d'enderrocar, anem a aprofitar per obtenir coneixement de l'enderroc. No li vam dir enderroc, li vam dir, era una desconstrucció, però li vam dir desconstrucció museològica de les voltes. Llavors, això, d'aquí veieu aquest quadradet d'aquí, aquest quadradet d'aquí, veieu, és la mostra que s'havia portat al laboratori a analitzar, se'n van extreure unes quantes, i es anaven traient elements, es va fer també un aixecament fotogramètric i de tota la decoració, es van numerar totes les peces, estan guardades, si en algun moment es volguessin tornar a muntar aquestes voltes de tots aquests espais es podrien tornar a fer, que són aquests espais. Hi ha algunes d'aquestes peces que s'han recuperat a les escales. Hi ha tot un estudi
de tot el que suposaven aquests elements, com estaven fets, com estaven construïts, i ens van servir de guia i de model i d'anàlisi per calibrar tot aquest tema. Aquí el moment de l'extracció del quadrat aquest que s'analitza, amb tall, se'n van fer molts, i en unes voltes hi havia 2 o 3 talls i la volta estava estupenda, no s'havia mogut ni res. És perquè veieu, la volta en realitat consisteix en aquesta, eren 3 fulles de rajol amb un rebler de guix i després es col·locaven uns embenets a damunt que feien el sostre pla. És un sistema que realment és molt òptim d'ús de material i que es podia fer perquè els operaris, els paletes, els manobres del país eren molt hàbils i ho podien construir amb molta facilitat i molta rapidesa. I a més té un altre avantatge, que és ignífuga, o sigui, fa una protecció ignífuga de l'estructura metàl·lica. Llavors, a part del que vam fer de destruir, analitzant, també vam fer proves. Vam fer proves de com reforçar aquestes voltes i es van assajar 2 sistemes, un era amb aquestes malles i amb uns morters donant una capa més, una closca més a la volta, i un altre amb un doblat d'una altra de les capes de rajol. I al final els resultats van ser que pràcticament era equivalent les dues solucions i es va optar per la que era més senzilla, diguem, per part de la constructora que ho executés. Y aquesta era la frase, ¿no? Esta de las estructuras de grandes bóvedas tabicadas, en cuya construcción son muy prácticos los operarios del país, permiten evitar estos inconvenientes. No hay más dificultad que el contrarrestar sus empujes. I venim al següent material, que és el ferro. El ferro dintre d'una paret de totxo, que és porós, una certa porositat té, i que està exposat a la intempèrie, vol dir a la pluja i a la humitat, durant molts anys, 100 anys. Llavors, aquí teníem 600 metres lineals d'estructura metàl·lica dintre dels murs. Això ho teníem clar perquè s'han conservat, gràcies a que era un llegat i que va haver molt control de totes les obres de construcció, estan conservat tot el projecte i tots els planos de construcció en l'arxiu de l'hospital, conservat aquí en aquest pavelló mateix. Això ja va donar les pistes que hi havia tots aquests elements, de com funcionaven, de més o menys per on podia passar, per on podien anar, però no els vèiem. I si els volíem veure, què fèiem? Trencar tot el pavelló, 600 metres lineals de façana trencada, amb tot el que suposava. Llavors es va proposar fer un inventillo i fer la prova de si es podria passar un sistema que s'utilitza en arqueologia, que és el georadar, que això es passa en terra i sense excavar es fa una prospecció del terreny i dona una resposta, una lectura de resposta diferent depenent de quines restes hi ha al subsol i del canvi de material, i dona indicis de per on poden trobar vestigis arqueològics quan s'estan localitzant. I aquí ho vam passar per les façanes, a veure si es podia localitzar la presència de ferro ocult. I el que era ja rizar el rizo, d'alguna manera, era si podíem saber l'estat de conservació del ferro només amb la diferent resposta de lectura d'aquesta màquina. I va resultar que sí, que vam passar per unes franges per on més o menys es podien trobar i es va localitzar, i és aquesta lectura d'aquí baix, és la que dona, veieu aquí una mica, aquests perfils metàl·lics es van veient com van sortint, i obrint unes cales en alguns llocs que havien donat respostes diferents, es va poder veure que una lectura es veia quan el ferro estava en bon estat de conservació, corresponia a una lectura, i quan estava en mal estat de conservació donava una altra lectura diferent. Per tant, on va donar la lectura diferent és on es va obrir i és on hi ha els 6 metres lineals canviats. I això va permetre acotar molt la destrucció i el grau d'intervenció, perquè no és el mateix ni a nivell d'obra, ni a nivell de cost, ni a nivell de dificultat tècnica, ni a nivell econòmic, el que suposa canviar 600 metres o tocar 600 metres a fer això. I aquesta era una imatge d'una de les cales que es van obrir, on es veu aquest perfil metàl·lic, a veure, es veu aquí, el vertical, aquest horitzontal i aquest que va en esbiaix. El dibuix de la Clàudia de les cales, que no sé si es veu molt, està una mica poc contrastat aquí, potser a la pantalla, però es veu la situació, i el dibuix del plano del projecte de Domènech, és exacte. O sigui, cargol per cargol estava tot
Vull dir, era un plànol possiblement d'execució seguit fil per randa pels operaris. Aquesta era una altra imatge d'una de les cales on estava malament i la intervenció d'imprimació i de protecció davant de l'oxidació. En altres llocs es va haver de canviar i es van posar perfils d'acer inoxidable ja per estalviar patologies a futur. I per acabar, era com a manera d'estendre la lògica aquesta seguida amb l'estructura, es segueix amb tots els elements presents en el pavelló. Aquí hi ha la lògica de conservació del valor material, perquè realment ens trobàvem davant de materials i d'execucions de moltíssima qualitat i de moltíssima qualitat. Aquí hi havia una operació de recuperació dels mosaics. Aquí hi havia la recuperació. N'he portat diverses perquè es vegi que és una lògica que un cop la comences s'extén a tot, no hi ha res que no pugui ocupar. Això serien les finestres, els perfils metàl·lics d'unes de les finestres, on es recuperen els mateixos perfils, es sanegen i s'adequen. En les fusteries de fusta, on es veu la fusta original i estaven perjudicats les parts baixes de les finestres, que dels esquitxos normalment són les que pateixen més. Doncs es canvia estrictament allò que està malament amb un mateix material que té el mateix mòdul d'elasticitat, que funciona bé i que donarà bona garantia de qualitat. La pedra, aquí ens trobàvem a l'ala est, on hi havia hagut el col·legi major, que clar, això s'havia destruït pràcticament. I aquí es va fer una operació de posada en valor de l'element conservat, que era aquest, tot i que l'havíem picotejat per poder enguixar al damunt, i després com es completa amb una pedra de Calafell bastant similar a la de Vilaseca original, però sense fer l'escultura, per deixar clar que era una intervenció contemporània. I fins i tot la recuperació dels acabats de l'obra ceràmica, que sembla que no té decoració, però també en té, perquè aquí Domènech juga, ja ho explica en el plec de condicions, juga amb una combinatòria de dos colors, l'obra ceràmica de color vermell, de color terracota, i aquesta obra ceràmica, que és la que veieu aquí dalt, que nosaltres li dèiem bloc gris, perquè era un bloc i era gris, i ha resultat ser una pressa prefabricada en base calç de l'època, on també hi havia una pàtina grisa i es pintava la junta amb un color així ombra per ressaltar aquesta textura, i on també es recupera la pàtina i la pintura original, o el revestiment original, a sota de 10.000 capes de pintura que es van extreure, en aquest cas, com veieu, a punta de bisturí, perquè no hi havia altres maneres de treure-la. I volia acabar amb aquesta frase que a mi m'agrada molt, que està en una publicació que va editar una oficina de rehabilitació de Santiago de Compostela, que posa en valor això, que diu que l'edificació, llegeixo, l'edificació existent s'ha d'entendre com un sofisticat suport carregat de suggestions que mereix tot el nostre respecte, però que ha admès intervencions decidides al llarg de la seva història i que pot seguir admetent-les si aquestes intervencions es fan després d'haver escoltat atentament tot el que el suport ha de dir-nos. Em sembla com una bona resum del que va suposar aquesta intervenció. Molta escolta, molta lectura i molta observació directa del que es trobava. I ja estic. Per abundar una mica amb la relació amb Domènech, explicaré dues coses. Una és que és curiós, Agustí, que tot aquest tema que explicaves de la geotèrmia i de l'aigua estreta dels pous aquests, quan es van ajuntar els solars per crear el gran quadrat de l'hospital, un dels problemes més fotuts, i que això està molt reflexat en els plànols de l'arxiu, és que es van trobar molts pous i molts conductes... Les mines. Perdona? Les mines. Les mines cèlebres. I esclar, això en aquell moment va ser un drama, perquè esclar, semblava que allò impedia crear un solar uniforme, llis i tal, i a la llarga, diguem-ne,
s'ha reconvertit en un avantatge, diguem-ne, no? Sí, sobretot aquest tema de les aigües freàtiques, no? Aquestes mines, que són les que també aporten aigua cap al subsol, doncs després d'aquí se n'ha pogut extreure. Sí. Això és una dada històrica que... I sorprenentment se'n treu molta aigua del freàtic, és a dir, és un bon pou el que tenim. I l'altra dada històrica, que suposo que això ja ho has explicat, però perquè s'entengui bé, el gran drama dels modernistes, tots, començant per Gaudí, per Domènech i acabant, va ser que no van entendre, no van saber o no van tenir temps d'observar la diferència de comportament del ferro i del morter quan s'ajunten. No van pensar que les dilatacions dels dos materials són diferents, el ferro es dilata molt més i el morter menys, i això crea unes fissures, i aquestes fissures són el conducte per l'entrada de l'aigua. Llavors, tots els monuments modernistes de Catalunya han patit aquesta lesió del rovell que es localitza en els llocs on l'aigua és més fàcil de penetrar. Per exemple, la sala de l'auditori del Palau de la Música va estar a punt de caure al sostre perquè les llàceres que sostenen el sostre aquell tan maco de les biguetes d'això, en les entregues a la paret, allà havia entrat l'humitat i pràcticament al final de l'encavallada estava totalment rovellat. I el catedràtic de construcció, l'Ignacio Aparicio, va telefonar aquella mateixa nit al mestre Millet, que vivia en aquella golfa, i li va dir, escolti, vagi a un hotel perquè aquí això la cosa no està gaire clara. En el projecte, Domènech també explica, en el plec de condicions, referent a la part aquesta més material i de reaprofitament, que és el que dèiem, no? El sentit comú. Ara parlem de sostenibilitat quan ens hem desconnectat de la manera tradicional com es construïa i com es funcionava, que era que tot s'aprofitava, perquè el material era car, el transport era car i tot el que es podia es reaprofitava d'un lloc a l'altre, d'una part a l'altra de l'edifici en les operacions que es anaven fent de renovació o en altres construccions. Llavors aquí el projecte, quan explica això dels solars i de tot això, clar, al final té un desnivell molt important, tota la part del recinte té un desnivell molt important i a nivell geològic els edificis estan recolzats en capes molt diferents constructives. Llavors, el projecte optimitza la solució de fonamentació que és diferent segons el pavelló, segons el terreny on s'assenta. I en aquest pavelló en concret hi ha una ala que està fonamentada d'una manera i una que està fonamentada d'una altra per poder donar resposta a això i adaptar-se i no fer com es fa ara, que és a lo bèstia. O sigui, la més perjudicial és la que dona el nivell, d'alguna manera. I en el cas dels murs, tots els murs aquests amb els que es construeixen els semisoterranis, que es fan amb pedra de paredat, ell ho posa que la pedra està extreta del voltant, o sigui que no hi ha transport que encareixi i que s'utilitza material del que ara direm quilòmetre zero, perquè en aquell moment és que no hi havia més opció, perquè si no, ell es gastava els diners en portar la pedra de Tortosa i el mosaic de vidre en pa d'or de Venècia. En això es gastava els calés, però no en una pedra que podia trobar aquí al costat. I em sembla que també és un exercici d'humilitat llegir com es podia haver fet. També se'ls gastava amb una altra cosa, que era amb el taxi. Sabia que anaves a explicar el del taxi. És que això és sostenibilitat pura. Sí, sí. El Domènech li va dir al project manager, Esteu project manager. El Gil Nebot. El project manager de l'època. Està molt bé aquesta frase, que ja hi tingués project manager. Sí, era un tio fantàstic, el pare de l'arquitecte Gil Nebot. Li va dir, mira, escolti, si agafo el tramvia d'Horta, passaré tot el dia viatjant, o bé d'anada o bé de tornada. Si vostè em paga un taxi, estaré aquí 10 hores diàries. Llavors la sostenibilitat és el valor de les hores de Domènech comparat amb el que valien les 4 pessetes que hauria valdre el taxi. Sí, sí. I després hi ha moltes coses també del plec a nivell d'instal·lacions, que no sé si totes es van arribar a fer,
però que ja hi havia aquesta concepció de disposar d'uns serveis energètics comuns per tot el recinte, i d'aigua, d'abastament d'aigua. Sales de calderes i després hi ha distribució comuna de tot el que... Ja hi havia calefacció en els pavellons i per tant es distribuïa tot des d'un centre. De fet, aquest primer va ser, hi va haver-hi la idea de fer un centre d'energies, però un centre d'energies implicava un impacte molt gran dintre del recinte perquè al final implicava tenir un edifici construït en algun lloc que havien de fer un edifici modern que es dedicaria a ser una central tèrmica. Clar, això primer que tenia un cost elevat també, no es podia fer per fases, s'havia de fer de cop i es va decidir al final buscar una producció molt més atomitzada. Cada edifici de fet té la seva i per tant són independents una instal·lació de geotèrmia de l'altra i al final és molt gran tot ella però són moltes de petites i lligades. Ja està, no? Anem a sopar? Doncs ja està, gràcies per venir. Gràcies.